A mi m'agradaria, per exemple, que la xarxa de transports fos una mica més fluida, sobretot els autobusos, els caps de setmana, que costa molt trobar-ne un. Entre setmana, doncs, n'hi ha més sovint. Que pels nens, per exemple, pugés l'edat, bueno, ja han pujat ara fins als 16, però fos per tots els nens, ja que les escoles són obligatòries fins als 16.